Zubizarreta, Nando, Farré, Koeman, Juan Carlos, Vaquero, la sorpresa, Julio Salinas, amb el número 7, Julio Salinas, que formarà a punta amb atac, amb Risto Stoikov, número 8, número 9, Laudrup, 10, Guardiola, 11, Eusebio. A la banqueta del Barça, José Ramón Aleixán com el 12, el 13, Carles Busquets, porter suplent, Chiqui Beguiristany, Miquel Àngel Nadal i amb el número 16, Joan Antoni Goicoechea. Queda fora d'aquesta convocatòria Richard Bischke, que va sofrir ahir una petita lesió. L'equip del Futbol Club Barcelona amb samarreta i pantaló de color taronja, la taronja mecànica. L'àrbitre del partit, l'alemany senyor Schmihuber. I atenció, perquè és a punt de començar. L'àrbitre mira el seu rellotge i pita el xiulet. Comença la gran final de la Copa d'Europa. Primera pilota del Barça. Koeman. Koeman controla. Koeman, primera passada llarga cap a Julio Salinas. Julio Salinas, que pot continuar amb la pilota, però l'àrbitre del partit, el senyor Schmihuber, ja havia anul·lat aquesta primera jugada. Des d'aquesta posició, potser una mica més a la vora, Ronald Koeman va aconseguir el gol, recordem-ho, al Camp Nou contra el Real Madrid. La veritat és que és lluny, però Koeman podria provar el llançament directe. Al costat de la pilota, Koeman, Stoikov, llança Koeman, Pagluta rebutja. Primera oportunitat del Futbol Club Barcelona, minut 11 d'aquesta primera part. Mancini cap a la pilota, penjarà sobre l'àrea el Zubizarreta. Lombardo, atenció, ha pogut refusar Farré. Lombardo no va anar a la pilota, atenció. Zubizarreta, Zubizarreta, Zubizarreta! Zubizarreta, mare meva, quina oportunitat. Zubizarreta, Zubizarreta ha pogut evitar el que hagués estat, sens dubte, el primer gol d'aquest partit, el primer gol del Sampdoria. Guardiola cap a Laudrup. Se'n va Stoikov, però s'estima més l'Audrup jugar pel centre, jugant curt per Vaquero, Vaquero podrà obrir per Eusebio, Eusebio fent jugada d'extrem, podrà penjar Eusebio, penja Eusebio, Stoikov, Pagliuca! Hem superat ja el minut 40 d'aquesta primera part, per tant hem entrat als darrers 5 minuts d'aquesta primera part de la gran final de la Copa d'Europa a l'estadi de Wembley. Mancini, Koeman... Atenció, Vial la deixa per Lombardo, Lombardo! Zubizarreta! Zubizarreta ha pogut atrapar sense dificultats i davant la desesperació de Johan Cruyff. Farà la sacada per Pagliuca amb el peu. Intenta arribar-hi Guardiola, tocat amb el cap. És Mancini, Juan Carlos. Continua Juan Carlos. I continuen cantant els seguidors del Barça. És Vaquero, Vaquero, bon control de Vaquero. Vaquero cap a Julio Salinas, bona posició per Salinas. Salinas, continua Salinas, continua Salinas, envoltat de tres jugadors. Continua Salinas, continua Salinas, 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 Salinas! Ha pogut refusar Pagliuca! Quina gran jugada, marca de la casa, marca Julio Salinas. Vaquero, minut 4 de la primera part i ja hem vist la primera jugada perillosa del Barça. És Laudrup, Vaquero novament. Atenció per Stoikov, bona posició per Stoikov. Stoikov, el peu, Salinas, Eusebio no! Pagliuca novament, continua la jugada, és Laudrup. Laudrup ha entrat. Pari cap a Lombardo. Lombardo, esquivat bé Juan Carlos, continua Lombardo. Atenció perquè la jugada és perillosa. Lombardo, Viali, fora! Protesta Koeman, Koeman, i jo crec que amb raó, que Viali l'ha agafat per la camiseta, l'ha agafat per la samarreta. Aquí, vegin aquí la repetició, vegin la repetició, Lombardo, que fa la centrada, la farà ara mateix, i vegin, efectivament, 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 Koeman tenia tota la raó. Atenció perquè ajuda Viali. Vaquero, molt bé ara per Laudrup, s'escapa Laudrup, la jugada és bona, Stoikov quedarà sol, continua Stoikov, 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 gol, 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 gol! La pilota al pol, la pilota al pol, la pilota al pol, la pilota al pol! Ja havíem cantat el gol, ho veiem tan clar que ja havíem cantat el gol, mare meva, pilota al pal, pilota al pal! Des de Wembley i des de Sant Cugat... Atenció perquè s'escapa Viali, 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 Zubizarreta! Zubizarreta! Poca feina ha tingut Zubizarreta, però déu-n'hi-do, déu-n'hi-do les dues intervencions
davant de la primera part Lombardo i ara mateix davant de Viali. Hem vist també el massatgista del Sampdoria que estava atenent Viale, justament l'home que té aquesta gran oportunitat. Viale. Fora! Fora! Aquesta pilota, vegin la repetició com s'escapa sol Viale amb tranquil·litat, passa per sobre, surt i s'arreta, i aquesta pilota que ha passat fregant el pal dret de la porteria de Subizarreta i que nosaltres, sincerament, vèiem a dins la porteria del Futbol Club Barcelona. Vegin com per centímetres, al minut 23 de la segona part, arriba aquesta oportunitat claríssima del Sampdoria, la més clara que ha tingut el conjunt italià d'aquesta segona part. Atenció, comença la pròrroga en aquests instants. El Sampdoria amb la pilota. Ronald Koeman sobre Stoikov, atenció, Stoikov, fora! Stoikov, marcat per dos jugadors, es pot esmunyir bé Stoikov, serà Juan Carlos, podrà centrar Juan Carlos, centrarà Juan Carlos, vaquero! Pagliuca ha pogut atrapar aquesta rematada de Vaquero. Una rematada bona de José Mari Vaquero, però sense massa força. Vegin com Paliu que pot atrapar. La veritat és que era bona la rematada, però no tenia massa col·locació. Nando, centrada cap a Stoikov, és bona, ha tocat per Vaquero. Vaquero ha hagut d'endarrerir cap a Laudrup. Farà la centrada a Laudrup, cap a Stoikov. Eusebio, un embolic entre Eusebio i Mancini. Ha acabat en falta, atenció, gran oportunitat, atenció perquè aquesta oportunitat és d'or, aquesta oportunitat és d'or, ho saben, el senyor Núñez ho sap, el senyor Pujol ho sap, i els italians també ho saben. Senyala la posició de la barrera el senyor Schmidhuber, és Stoikov, Vaquero, Koeman, gol! Oh. Gol del Barça! Gol del Barça a l'estadi de Wembley! Gol de Ronald Koeman! Gol del Barça a l'estadi de Wembley! Gol del Barça a la final de la Copa d'Europa! El senyor Núñez pot començar a fer lloc al Museu de l'Estadi! Avui sí que no es pot escapar! 20 de maig del 1992, apuntin aquesta data, el Barça guanyarà la Copa d'Europa. S'està acabant el partit. Laudrup continua, Laudrup, bona posició, està sol Stoikov, marcarà, no ha marcat. És Goikoetxea amb la pilota, Goikoetxea guanya més segons, molt bé Goikoetxea, guanyant encara més segons, ja passa un minut, Schmidhuber, passa un minut, que s'ha acabat, sí senyor, ara sí, final del partit, 6 anys, molta gent haurà esperat 6 anys a sentir això, escoltin bé, el Barça ha guanyat la Copa d'Europa, molts de vostès han esperat 6 anys a sentir-ho, doncs ja poden sentir-ho, el Barça ha guanyat la Copa d'Europa. José Ramón Alejandro enlairant la Copa d'Europa i donant l'empató. Aquesta Copa d'Europa tan esperada i ofereix aquí el president del Barça, el senyor Núñez. I ara se la passarà. El Barça ha guanyat la Copa d'Europa. No podia ser d'una altra manera. Havia de ser l'any 92, l'any de Barcelona. El Barça ha guanyat la Copa d'Europa.